Exposicions. Les exposicions temporals també poden ser adaptades per fer-les accessibles a tothom. Bona part de les exposicions també són de temàtica relacionada amb l'art. María José Anía, Com Access. Bé, cada exposició és molt diferent per la temàtica i per les peces que s'hi exposen i pensem que tot és explicable. D'entrada, qualsevol peça o obra d'art o discurs expositiu és explicable amb paraules i per això hi ha les tècniques d'audiodescripció. A banda del discurs descriptiu de la realitat i de les obres físiques, pensem que hi ha d'haver sempre un suport material multisensorial que complementi aquest discurs oral. Uns elements on hi hagi reproduccions en relleu o maquetes a escala o versions tàctils de les peces comentades en aquesta audioguia. Una planxa de coure explicant tàctilment i veient les diferents tècniques de gravat, doncs era un element important que podia introduir a l'obra que es presentava. O sigui que en cada cas, bé, ens hem de posar-hi una mica d'imaginació i tècnica per traduir tàctilment obres de pintura. Però no pensem només en les exposicions de temàtica artística. D'exposicions n'hi ha de molts tipus i de continguts molt diferents. Per exemple, una exposició de divulgació com la titulada Apropa't a la ciència oferia dos recursos que són molt necessaris en qualsevol exposició: la visita guiada i la informació en suport braille i en audioguia. Un aspecte important era la possibilitat de tocar mapes en relleu. Tens una llegenda. Ah, mira, està en braille. Aleshores aquí està llis i què posa a la dreta? Sense malaltia. Sense malària... I a baix, que és rugós. I risc de malària. D'altra banda, també podíem tocar reproduccions del material exposat. Gràcies a la reproducció d'un molí eòlic i d'un cotxe, ens podíem fer una idea de les mides. Cal pensar que per a les persones cegues, el fet de poder tocar i comparar dimensions d'objectes que normalment no tenim a l'abast és molt important per entendre com són en realitat. Les fires, mostres o exposicions que se celebren a les diferents localitats a una periodicitat anual semblen massa efímeres per fer-les accessibles. Tanmateix, poden ser-ho amb recursos tan senzills com establir visites guiades amb el suport de personal, voluntari o no, i si es permet tocar allò que s'exposa. És el cas de l'Exposició Internacional de Roses de Sant Feliu de Llobregat. Un cop tancada al públic, és possible recórrer-la i tocar la diversitat de flors exposades. Així doncs, resumint el que hem vist, per tal de fer accessible el patrimoni arquitectònic, natural i museístic, així com les exposicions o mostres, cal que es tinguin en compte uns aspectes fonamentals. Tenim maquetes al mateix monument o al museu per a situar-nos. Seleccionar objectes i peces que es puguin tocar i, si això no és possible, crear reproduccions fidels. Oferir el servei de guies que coneguin les tècniques guia i que sàpiguen descriure els elements significatius. Disposar de materials en suports accessibles com ara el braille, les audioguies i material imprès en lletra de mida i contrast adients. Espectacles i audiovisuals. Les arts escèniques i les produccions audiovisuals constitueixen un conjunt de manifestacions culturals molt rellevant a la nostra societat. Les persones amb discapacitat visual també hi volem accedir amb normalitat. Malgrat que habitualment anem a cinemes, teatres, espectacles musicals o mirem la televisió, poques vegades se'ns ofereixen els recursos que ens permetrien gaudir-ne en plenitud. Aquests recursos són bàsicament l'audiodescripció i els programes de mà en suports accessibles, com el braille i la lletra de mida i contrast adient. Albert Vidal, audiodescriptor. Faig d'audiodescriptor, soc audiodescriptor. Això vol dir explicar, quan hi ha una obra de teatre, explicar en els cecs, explicar-los què és allò que ells no veuen, és a dir, ells senten els diàlegs, però que no saben què està passant en un escenari, tant que sigui de teatre com d'òpera, no? I aleshores jo el que faig és explicar-los què fan els actors, com es mouen, quines cares posen, quina escenografia hi ha, com van vestits, etc.
Els cecs porten uns auriculars que són inalàmbrics, tipus traducció simultània. Aleshores, jo estic des d'un altre lloc, que estic veient l'obra, i tinc un petit emissor de ràdio que connecta amb aquests auriculars. Aleshores, al moment que jo parlo, ells em reben a través d'ones, com si fos ones de ràdio, doncs em reben sense problema. Entra el pagès, el fill del vell pastor que abans hem trobat. Llorenç Blasi, audiodescriptor. En el cas de l'òpera, clar, és un espectacle total i, per tant, hi ha música, hi ha teatre, hi ha molts elements escenogràfics, hi ha un cabal d'informació visual molt important. I aleshores el que s'intenta de fer és precisament compaginar tot el que és la lletra cantada en moments on la música disminueix i es dona aquell tipus d'informació del que estan fent els intèrprets. Si en aquell moment estan fent una abraçada o treuen unes espases. I tots aquells sorolls que també acompanyen a l'acció s'han d'anar descrivint perquè es faci una mica la idea a la persona què és el que està passant. Amb molt de gust. Li fa un petó aprofitat. Ell el refusa. Normalment el que tinc prèviament és un vídeo de l'obra que o bé la productora de teatre ja me'l dona fet, o bé vinc jo un dia d'un assaig general o una altra representació i el gravo jo. Aleshores, a partir d'aquest vídeo jo tinc també el text de l'obra, el text imprès, i a partir d'aquí em construeixo un guió a partir d'aquest vídeo que tinc i que vaig seguint. Veig l'obra també independentment, com a espectador, amb el qual fer-me un càrrec d'una manera una mica més àmplia, i a partir d'aquí anar construint aquest guió de tot allò que has de dir. El Liceu, el Teatre Nacional i el Teatre Grec són alguns dels teatres que ofereixen el servei d'audiodescripció en determinades representacions. Tot i així, són poques les ocasions en les quals podem seguir els espectacles amb aquest sistema i caldria implantar-ho a més teatres i d'una manera estable. A l'hora d'entrar i sortir dels recintes dels espectacles, és necessari un servei d'acompanyament. També és interessant que abans o després de la representació es permeti a les persones cegues i deficients visuals accedir als escenaris i se'ns acompanyi a recórrer l'espai i tocar els decorats per tal que ens en fem una idea. Cal recordar que, tal com es veu a les imatges i tal com estableix la llei, els gossos guia poden entrar a qualsevol recinte. Això inclou els espais culturals.